Bones, benvinguts al Friki Confinat càpsula número 2. Avui us parlaré d'un còmic, un clàssic per mi, vaja, un dels meus còmics preferits i de capçalera, que és ni més ni menys que el Pinocho de Winslush. A més, aquest còmic el podeu trobar amb facilitat perquè està editat per la Cúpula, no està fora de catàleg, i van treure dues edicions, una amb tapa dura i pa d'or, per aquestes lletres d'aquí, i aquesta que és la rústica. Winslush és un autor francès, el còmic és del 2008. Winslush, com dic, és un autor francès que ve de l'underground i del còmic independent, de fanzins com Ferralla, veieu, aquesta samarreta li vaig comprar fa 2.000 anys, milions d'anys, en un festival a Cajarc, per finals dels 90, principis del 2000, la samarreta ja és més difícil de trobar. I què fa Winslush en aquest còmic? Ens fa una revisió completament personal del Pinocho. D'entrada, Pinocho és un robot, és un Pinocho metàl·lic, i ens crea totes unes peripècies on veiem una mica la lletjor de la raça humana i tota la lletjor del món, per dir-ho d'una manera. Des d'un punt de vista molt irònic, amb un humor molt negre i amb una visió una mica catastrofista de la situació, però realment que ens enganxa i ens emporta cap a aquesta aventura llarguíssima, que en veieu és un totxaco, sobre la vida d'aquest personatge, vida o no vida, ja que és un robot. Cosetes, el còmic està molt ben il·lustrat, és molt bonic de dibuix i pràcticament és mut. Ja veieu que té coses així de mal rotllito. És pràcticament mut, però hi ha uns moments on no és mut, sinó que es parla, perquè tenim un personatge que està dins del cap de Pinocho, que és ni més ni menys que Pepito Cucaracha. No Pepito Grillo, sinó Pepito Cucaracha. I aquests petits episodis que anem tenint pel mig, a blanc i negre, de Pepito Cucaracha, Pepito Cucaracha fa tot unes reflexions. Pepito Cucaracha és un personatge bastant nihilista i autodestructiu, alcohòlic, fumador, putero, ho té tot, i és aquest personatge que ens va parlant a dins del cap del pobre Pinocho, que és un personatge completament net, entre cometes, i innocent. Molt recomanable, el podreu trobar per la Cúpula. Val molt la pena i jo crec que és un dels grans, grans, grans còmics de la història del còmic contemporani. No us perdeu el Pinocho de Winslush i el que es vagi publicant, el que ha publicat poc Winslush, l'altre còmic que té és Smart Monkey, també està publicat per la Cúpula, un altre còmic també sense paraules, i ja us dic, no us el perdeu, el disfrutareu molt i el gaudireu, espero. Està a les biblioteques, el podreu trobar en biblioteques, i si no, ja us dic que val la pena tenir-lo a casa i compreu-lo a la gent de la Cúpula. Pinocho de Winslow, la recomanació d'avui. Apa, salut i seguim tancadets a casa. A passar-ho bé.